Avui en Viva l'Eliana ens traslladem al Palau de la Música de València per acudir a la inauguració de la MICE. La quarta edició de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu ja està ací i l'Eliana serà seu del festival amb la projecció de diversos curtmetratges i activitats. La mostra es va inaugurar en el Palau de la Música de València passat dimecres, en un acte que va comptar amb la presència de l'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, la regidora d'Educació, Eva Santa Fe, i altres representants de l'Ajuntament. També van estar allí el conseller d'Educació, Vicent Marsà, i l'alcalde de València, Joan Ribó. Tenim l'oportunitat de comparèixer com a seu oficial de la MICE. És de veres que el treball que s'ha fet durant molts anys a l'Eliana ha sigut un treball molt bo i estem recollint els nostres fruits. Per tant, crec que hem de continuar en la tasca que varen començar ja fa anys i continuar en la dinàmica que ens portarà que l'Eliana sigui un poble reconegut a tot arreu. La MICE és il·lusió, aquesta paraula que ara comencem a gastar des de fa unes setmanes i que és una mescla entre educació i emoció. És allò que impulsa, per exemple, a posar-se a rodar en una aula i a organitzar una mostra de cinema educatiu. Un festival que, més enllà de les característiques educatives que el fan únic, té un reconeixement internacional que demostra que és un projecte sòlid i de qualitat. La MICE, que enguany ha escollit la cultura japonesa com a teló de fons, es va inaugurar amb alegria, amb diverses actuacions que han sigut el punt de partida de 5 dies dedicats al món educatiu i audiovisual. Eva, què és la MICE? La MICE és la Mostra Internacional de Cinema Educatiu. És un festival que encaixa perfectament en el model d'educació que tenim al nostre poble. Amb el lema L'Eliana Educadora intentem fomentar els valors socials i educatius, el respecte, responsabilitat, igualtat. Són xerrades, conferències, ponències, tallers. Intentaran viure la igualtat respectant les diferències, conscienciar als xiquets de tot el que passa al voltant del món, fer-los més creatius, deixar-los llibertat per a pensar i decidir, ser crítics i participar en tot el que siga el món de la comunicació i els mitjans audiovisuals. Com va arribar aquesta idea a l'Eliana? Aquesta idea venim treballant-la des del mes de novembre. Van tindre la primera reunió el director de la MICE, en Josep Albiol, junt al regidor de Cultura i alcalde Salva Torrent i la tècnica de Cultura Maria José, i des del primer moment que es van presentar el projecte i tot el que envolta este certamen, que ja ho veureu que és espectacular, tot el que hi ha preparat, el vam traslladar a tots els directors dels centres escolars de l'Eliana. Tot el món es va declinar per a participar perquè consideraven que era molt positiu per a tots els seus escolars. Quines coses s'han preparat en l'Eliana? Comencem el dijous 25 amb sessions per a primària i secundària pel matí a l'Auditori Municipal. El dijous per la vesprada n'hi haurà una projecció de la secció universitària que al voltant de 14 curtmetratges podran veure els alumnes de quart de l'ESO, batxiller i el públic en general que vulguera vindre. El públic que acudisca podrà emetre el seu veredicte, podran votar i participaran en un premi MICE l'Eliana que es donarà el diumenge en l'acte de cloenda. El divendres pel matí continuarem amb les sessions escolars de primària i secundària i per la vesprada es projectarà la pel·lícula Robotje. És una pel·lícula japonesa. Sabeu que la MICE, el país especial, és Japó. Es projectarà aquesta pel·lícula i després n'hi haurà una festa, que n'hi haurà un cosplay per a la gent que vulgui vindre disfressada, tot el món que envolta al Japó. A més, el Col·legi Garbí ha tingut una participació especial en aquesta mostra. Sí, el Col·legi Garbí participa en el Premi Sambori MICE 2016 amb el videoclip o curtmetratge A les teues mans, que està fenomenal. La veritat que donar l'enhorabona a tots els que han col·laborat en l'edició d'aquest curtmetratge. Si no guanya, per almenys per a nosaltres ja són guanyadors, ja han arribat on devien d'arribar.